Hola, altra vegada. Us tornem a presentar per segona setmana el material de confinament. Esperem que sigui del vostre interès. Recordeu que teniu els telèfons de dues companyes de la nostra entitat per allò que poguéssiu necessitar en cas d'una emergència. Moltes gràcies, a gaudir i a quedar-vos a casa. Jo també ho faig. I tu?